partir d'aquí, si voleu fer alguna pregunta, micro obert. Pregunta. Dos dilemes. El joc i la planificació són compatibles? Espera, no corris. El joc i la planificació són compatibles? Qui s'atreveix? Vinga. Jo també, després perquè queden Sí. Perquè no sé si et refereixes a planificar nosaltres el joc o que el joc sigui planificar. En planificar nosaltres el joc sí que és compatible i necessari. Ara l'Anabel estava el valor de l'adult de preparar és no vol dir que dir-li a l'infant què ha de jugar, però pots crear un ambient propici perquè el joc es produeixi, no? És a dir, un material de qualitat, un espai tranquil, un espai segur, un joc amb possibilitats, això requereix una planificació. A vegades tot no es produeix, igual que quan cuines has de preparar les teves coses, els estris de cuina, els ingredients, etc. Jugar és el mateix. Llavors, requereix una planificació que no és entesa en el sentit de ara posaràs la peça aquí i després posaràs la peça. No, això és espontani en l'infant. Però l'ambient, l'entorn, s'ha de preparar. I en l'altre aspecte, de si jugar pot ser planificar depenent del moment maduratiu de l'infant. Hi ha moments que els infants no poden planificar perquè és espontani, sensorial, motor. Hi ha moments, amb jocs més, sobretot quan creixen, planificar és una necessitat. De fet, l'ordre, ara diré una cosa que tothom es sorprendrà, però l'ordre és una pulsió inherent als infants molt petits. El que passa és que és un ordre que no és l'ordre que entenem els adults, que ho vull tot ordenat, ho vull tot net i tal, però ells tenen una pulsió interna, real, de seriar, ordenar i categoritzar les coses en el seu cap. Això ho tenen des de ben petits, des de pràcticament els 2 anys. Llavors, la planificació d'ells existeix de forma espontània. Ara bé, en termes infantils. I de més grans, aquesta necessitat de planificació i ordre es va complexitzant, no sé si és la paraula, però es va fer més complexa. Llavors hi ha jocs que necessiten planificar. El joc de rol, que parlàvem abans, n'és un exemple. O sigui que la planificació està en el joc, és necessària, però potser no en els termes que nosaltres estem acostumats. No sé si l'Anabel... Estic totalment d'acord amb tu, ja em sembla que ja ho has dit tot. No. Realment pensava el que comentaves com a mínim, i sobretot des de casa, parlem d'ambients planificats. Els meus fills s'aixequen i van directes a jugar, però no van directes a jugar a la cuina, van directes a jugar a un espai que ells tenen col·locat, preparat d'una determinada manera perquè els hi ategui aquell joc o aquell material, aquell fer. Si parlem dins de l'escola, també ens passa el mateix, trobem com 2 tipus de joc, però sempre amb un ambient preparat. Per exemple, parlem de l'exterior. Per sort, i cada vegada més, els patis de les escoles, els jardins de les escoles estan canviant, són diferents, i són espais molt preparats pel joc. Per un joc més motriu, segurament, tot i que tingui espais de zones tranquil·les, però sempre partim, si el joc és important, l'adult ha de fer un previ, saps? Un previ de donar-li aquella importància i aquella cura. Així que... La segona pregunta. Observar versus vigilar. I com a conseqüència d'això, joc o risc, no? Això ja crec que... Parlem d'escola, Venim del mateix camp, és inevitable que s'ho plantegi. Vigilar no té res a veure amb observar. De manera... A veure, el joc ha de ser segur. Nosaltres, com a adults, hem de facilitar que l'espai, que l'ambient sigui segur, que els materials de joc no siguin d'aquests comprats, perdoneu, el xino, que no passen uns nivells de seguretat, i això ho ha de posar l'adult.
Jo no parlaria de la paraula vigilar. Quan tu observes els nens, tot això, si tu has fet el previ que parlàvem abans de planificar aquell ambient, aquell material, i a més estàs present en el joc, el vigilar en si no cal. No és una paraula que calgui que aparegui, saps? Després l'altre que deies era el risc. Evidentment, per exemple, ara, quan dius risc, em ve al cap, no? Nosaltres, al nostre exterior, dic exterior, em refereixo al pati, perdoneu, el costum, dic l'exterior, tenim una estructura enorme de fusta, de troncs molt grans, preparada pel salt, no? No és un salt petit, o sigui, cada nen pot decidir, saltar des de l'alçada que consideri, no?, per ell segura. Evidentment hi ha un risc en aquell salt, perquè el nen pot caure i es pot torçar un turmell, és una realitat. Però sempre, si l'espai està cuidat, aquest risc es redueix al màxim. Per què? Doncs perquè sota tenim una sorra especialitzada justament per la caiguda, no?, que amortitza la caiguda. També amb la mirada d'aquell adult o amb la intervenció d'aquell adult que li diu puja fins on tu creguis que has de pujar. Si confiem en les possibilitats del nen, pocs nens pujaran on no se sentin segurs que han de pujar i saltar, sempre en quan no tinguin un adult al costat dient-li mira allà dalt. El discurs que parlàvem abans, que hem de cuidar nosaltres quan acompanyem el joc. Per tant, risc, sempre n'hi ha risc caminant pel carrer, però si està l'ambient cuidat, hi ha un adult que observa i que està present, el risc es redueix. Amb això del risc jo penso que hi ha dos temes. Un tema que és el físic, que això la legislació ja et diu que si ets fabricant doncs has de passar la N91 i la 92, que són unes lleis establertes i uns preceptes establerts per la Comissió Europea per precisament intentar frenar tota aquella joguina que ve de fora i que té un risc físic, perquè se li, no sé, una nina que té un component que no és tòxic o que es desmunta i el nen s'ho pot empassar, i això s'ha de passar, no? Hi ha uns laboratoris que tu portes els teus jocs i ells fan 1000 proves i et diuen si aquell joc és bo o no és bo. Però jo penso que hi ha un altre risc que és molt important, que és el del contingut. Ja ho he comentat una mica abans, és a dir, si nosaltres fem jocs d'economia i tots nosaltres vam jugar jocs on el que es tractava era d'aniquilar el contrari, del que es tractava era d'especular o del que es tractava era de tenir més diners que ningú, després no ens estranyem que quan aquesta canalla siguin adults, passi el que passi a la societat i que llegim cada dia les notícies. Si nosaltres donem continguts d'alt valor violent als jocs, doncs tindrem una societat violenta, és així, vull dir, a vegades el joc el banalitzem i diem, això és pels reis i quatre coses. No, és quelcom molt important, és a dir, hem de saber què els hi donem amb els nens, no els hi podem deixar anar qualsevol cosa. És un tema que no se li dona importància i a vegades diem, doncs ara aquí s'ha de jugar amb això, que és un joc molt violent i que tots coneixem i que està online i tal, doncs tots hi juguem, però és que fa fredat de veure això. Quin adult tindrem quan sigui gran? I aquest és el risc que jo li veig més gran. I transmetre altres tipus de valors més pedagògics o més culturals és molt difícil en aquesta societat. Molt bona aquesta. Menys és més. Menys és més? Sí, aquesta me la quedo jo. Sí, jo... No, perquè tenim tendència a Nadal, joguines, els reis porten joguines i acabem unes festes en què els nens... Amb moltes joguines. Jo agafo el comentari que acaba de fer el Joan del contingut i també el trasllado a la quantitat. És a dir, també, així com el contingut estàs donant un missatge, no? Amb la quantitat també s'està donant un missatge a l'infant, que és hi ha abundància de les coses i no passa res si t'avorreixes amb alguna que d'aquí 3 segons en tindràs una altra, no? O que les coses no són tan importants perquè estan constantment venint. Llavors, hi ha implícit un missatge a la infància quan estem inundant de joguines o de roba, del que sigui, no?
Però amb les joguines especialment perquè és la cosa que senten més pròpia els infants. Llavors, quan nosaltres estem regalant una quantitat més gran de la que poden processar, no? Perquè no tenen temps ni d'avorrir-se amb una cosa, el que estàs és llevant d'importància al material. És automàtic, estàs dient, això passa. Llavors, és molt més important, i això, jo soc molt talibà amb això, que és molta menys material, molt menys material, amb més possibilitats. És a dir, una cosa, i aquí la companya Anabel que ha deixat les targetes que feia menció, no? Hi ha una molt maca que m'estava mirant ara, que un infant veu una caixa i veu un robot, veu un vaixell, veu moltes coses, no? I en canvi, té moltes, a la vinyeta de sota té moltes joguines i diu, no sé què jugar, perquè té massa. Llavors, el valor de tenir poques coses i tenir que tirar de la imaginació és un valor que s'està perdent, però contundentment, vull dir, no hi ha debat sobre això. Llavors, la resposta, almenys des del meu punt de vista, és menys, millor que més. Jo no sé si els companys estan aquí. Sí. Jo us volia preguntar, com a mare ja d'adults, com lluites contra el que hi ha fora de casa, no? Perquè... La pregunta és com lluites, com a mare d'un nen més gran, com lluites contra el que hi ha fora de casa, que és... Per exemple, jo me'n recordo batalles horroroses amb els meus fills pels videojocs. Videojocs, pantalles, avui en dia, no? Però ja no tant sinó pel contingut, no? Que deies, a veure, quants anys tens? Aquí posa el número d'edat, doncs és el que hi ha. Sí. Clar, llavors, fora és molt difícil, no? Anava a casa de l'amic i allà ho veia, no? Bueno, ho veia i venia amb una bossa de jocs de casa de l'amic que li havia deixat. I avui en internet, clar, es veuen. I els tornàvem tots tal qual i allò era la bruixa... Sí, ahir nosaltres som membres d'una associació, d'aquestes que parlava el Joan de propiciar, que és l'Associació Catalana pel Joc Lliure, i vam fer una taula rodona sobre pantalles i va sortir molt el tema del Fortnite, no sé si el coneixeu, que és un joc online col·laboratiu de guerra. Llavors, què està als desenvolupadors, això dels continguts que dèiem, són clars que és a partir de 18 anys, però la realitat és que nens de 10, 11, 12, 13 anys estan jugant al Fortnite diàriament i no es pot escapar perquè no és que ho tinguis a casa, és que està al núvol. Llavors la pregunta és molt adient, no sé si... Joan... En casa de l'Herrero, cuchara de palo, jo també la guerra aquesta la tinc permanentment. El tema està que jo crec que això no ho podrem obviar. És a dir, és tal la potència que tenen els fabricants i les empreses que no es pot eliminar. Penso que se'ls ha de donar el doble contingut, no? Se'ls ha d'explicar què és un producte de contingut i del valor que li aporti quelcom de benefici intel·lectual, i l'altre no podrem més. És a dir, si parlem de jo estic totalment a favor de tot el tema digital, totalment, perquè pedagògicament es poden fer, perdoneu l'expressió, virgueries, és a dir, podem arribar a donar tant contingut positiu a la nostra propietat intel·lectual, fer-la en un format o en un altre, perquè sabem que cada format és diferent. Ara, també és cert que continguts com els d'aquest joc, home, a mi em fan dubtar, però també hi ha jocs més innocents, que ja hem mencionat abans, que poden condicionar una societat d'adulta. És a dir, hi ha jocs, sexisme, això ho hem vist tots, mals hàbits d'economia, mil coses que després formen les societats futures. Com es combat això? Doncs, home, anar apostant cada vegada més per jocs on el contingut intel·lectual estigui més avalat, sigui més positiu i funcioni més bé de totes maneres. Jo volia posar un exemple. Nosaltres tenim un joc de motricitat fina que es diu SAC. Llavors aquí competim amb una gran multinacional, competim amb una multinacional belga, molt bona, i foten ninots molt vells. Els fan a la Xina i nosaltres a Badalona. Aquest és un altre hàndicap que tenim. Esclar, els costos és molt complicat, no?, competir amb això, però els guanyem per un motiu,
perquè ells amb un mateix ninot hi posen 20 recursos pedagògics, que si cremalleres, que si això, que si allò, i nosaltres vam dir, bueno, primer que no ho podem fer-ho, clar, hem de lluitar amb els nostres recursos, i en van posar 4, era un joc senzillet que el que fa és ensenyar als nens a acordar-se les sabates, el velcro no es pot dir, les cintes adherents, a fer 4 o 5 coses, no? Que aprenguin aquelles coses quan tenen 3-4 anys que són necessàries. El nostre, els 2 anys, alguns en els 2 anys, té més èxit. Per què té més èxit? Doncs té més èxit perquè el nen no té tanta saturació de contingut que no sap ni per on començar. Llavors aquí només fa 4 coses, se l'emporta a casa, s'hi posa a dormir i tots contents. Vull dir-te amb això, és impossible, no ho guanyarem pas. O sigui, la tecnologia i aquestes grans majors del joc que aposten per aquestes coses tan agressives, no hi guanyarem. Fixeu-vos també, només per acabar, amb la problemàtica que hi ha amb el joc avui dia aquí a l'Estat. És a dir, estem inundats d'apostes i de jocs. I això no va a adults, això va a menors d'edat, molts menors d'edat hi accedeixen. Com es combateix això? Home, doncs han de ser els polítics que es tindrien que informar bé, tenir una mica de seny, apostar per coses més saludables intel·lectualment i deixar-ne d'altres, però no es fa perquè hi ha molts interessos. Afegint el que diu el Joan, ahir de la taula rodona d'ahir sí que vam treure la conclusió de que és un tsunami que és impossible parar i que l'única alternativa que queda és fer pedagogia, igual que es fa pedagogia amb l'alcohol. L'alcohol és una cosa que està al carrer, que tothom pot accedir-hi, que els infants poden, els adolescents poden buscar estratègies per aconseguir-ne, però se'ls explica que és una cosa que no és adient per ells o que ha de tenir una edat o que no. Llavors és una cosa que s'han d'aconseguir estratègies educatives que parin això, perquè és impossible, i el Joan ho acaba d'explicar molt bé, frenar una cosa que no està enlloc i està tot arreu alhora. Impossible, només hi ha la manera que és educant amb seny. La reiteració basta. És bo que després d'un assaig, amb error, t'aturis a reflexionar perquè la següent prova s'acosta més. És a dir, el joc digital et dona una cosa en negatiu que és la contesto i la repeteixo ja tota l'hora. És a dir, si nosaltres juguem a Biznelis, que és un joc de rol on jo sóc un empresari i haig de tirar davant una empresa, si jo ho faig en format paper, nosaltres tenim una cosa molt clara, que és eliminar l'atzar. Ara contestaré, però perquè s'entengui una mica. Nosaltres mai utilitzem en els nostres jocs dau. Per què? Perquè l'atzar és quelcom que tu no és pedagògic, l'atzar. No el controles. Si jo tiro un dau i vas a la casella tal, no el controlo. Si jo haig de prendre una decisió, i en aquest cas, quan sigui el meu torn, i en aquest joc en concret, haig de dir, doncs mira, saps què? Ampliaré personal, aniré a conquistar mercats internacionals, crearé més producte o compraré maquinària, el que sigui, les 7 opcions, el primer que fem és dir-li a la criatura que ha de prendre decisions. Segurament ell en prendria 3 o 4 alhora, com qualsevol empresari aquí a Catalunya, però només en pots prendre una. Llavors tu mateix, pren-la. En veritat, què vol dir això? Que és molt probable que s'equivoqui, com un empresari adult. Jo en lloc d'invertir en el mercat internacional compraré noves furgonetes, o jo què sé què faré. O apostaré pel tercer sector. Sí, és socialment molt responsable, però tindré pèrdues. Molt bé. Llavors, el que li estem dient a la criatura és que prengui decisions. I si s'equivoca, s'equivoca. No hi ha volta atrás. No podem fer res. Això amb la versió paper. Amb la versió digital estem parlant amb el parc de recerca a la Universitat Autònoma per aplicar intel·ligència artificial, perquè ells volen saber quins són els hàbits de la canalla amb dinàmiques de rol empresarial. Volen saber com són la canalla, si són molt emprenedors, si no ho són, si són més valents, més arriscats i més covards. Què passa amb la versió digital? Que si tu apliques intel·ligència artificial a un joc d'aquestes característiques i la criatura pren una decisió, ja li elimines tot el que no pugui fer. Imaginem, li filtres una mica més que en paper. I li dius, mira, de tot això pots fer 7 coses. Tu mateix, tria, què vols fer? Llavors, el que sí que es pot fer amb la intel·ligència artificial és que li vas dient
quin tipus de decisions està prenent i com les està prenent. El docent rebrà altra informació, el receptor d'aquell Big Data rebrà una altra informació i estarà aprenent altres coses. Està aprenent això que dèiem abans, l'àmbit social de la gent. Llavors, a mi m'agrada molt el paper, però també m'agrada molt el digital. El digital és molt potent. El que li pots arribar a informar a la criatura a partir de les seves decisions és un camp impressionantment gran. No sé si contesto la teva pregunta ben bé. Perquè una cosa és un joc d'aquestes característiques d'anar a matar no sé qui, d'acord? En el que la reiteració sí que té un pes, però en els jocs de preses de decisions és un altre totalment diferent. I l'hem de mirar des del cantó positiu. Tu prens una decisió i jo t'explicaré per què ho has fet i per què ho has fet bé o per què ho has fet malament. Per tant, la reiteració està mal. La reiteració amb un joc intel·ligent no succeeix. És que no succeeix. No succeeix. Succeeix amb un joc mecànic. Sí, però ja no n'hi ha. Bueno, mecànic, anar a matar, diguéssim, marcians. Sí, sí, però és que els jocs actuals, dels que estan parlant, com el Fortnite, com el WoW, com el Call of Duty, que són jocs que tenen molta massa i que estan en núvol, aquest tipus de jocs són perversos per diferents coses. Una d'elles perquè s'hi juguen diners. Aquests jocs hi ha lligues en les quals hi ha premis de fins $1 milió. Sí, sí. El Fortnite, per exemple, va haver les finals no fa gaire i el que va guanyar es van portar $1 milió. Val? I aquests jocs, el tema reiteració no existeix, perquè el joc fa servir intel·ligència artificial prou com perquè si tu vols repetir una mateixa acció perquè la primera vegada no t'ha sortit, el joc et diu sí, et fotràs. T'ha canviat el paràmetre, el joc. I per tant no te la permet. És el joc, tu estàs jugant no contra els altres jugadors, sinó que estàs jugant contra els altres jugadors i contra la dinàmica interna del propi joc. Llavors, aquests jocs sí que tenen aspectes negatius, però també en tenen de molt positius, perquè són jocs que, jo ho dic perquè el meu fill petit, ara té 30 i pico d'anys, però és igual, he sigut sempre molt donat a aquests jocs, li han agradat, no els ha vist, amb altres quan bé li han agradat i hi juga, i encara avui hi juga. Té un reflexe instantani brutal. O sigui, el seu reflexe, tu li llences una ampolla i té un reflexe brutal. I és de l'habilitat de col·locar els ulls enfocats a una cosa concreta molt de pressa. Per tant, té molta habilitat en aquesta. Dius, això no serveix per res? No, depèn. És una habilitat. I el tema de la reiteració, que en els jocs antics sí que es donava, ara no puc matar aquell, bueno, torno a començar i el mataré. No, no, els actuals ja no t'ho permeten. El joc et varia, t'ha fotut. Aquests jocs tenen aspectes positius, també en tenen molts de negatius. Vici, diners, violència, sobretot violència, poca cooperació, molts d'ells, tot i que alguns no els pots jugar bé si no ho fas amb equip. El WoW, per exemple, és un joc pensat de jugar amb equip. I tu no pots, és impossible que puguis matar el monstre que el joc et planteja si no ho fas amb equip i amb cooperació. Jo he de ser un màgic, tu has de ser un guerrer, tu has de ser una maçona, jo faré això, tu faràs allò altre, i només així podràs destruir l'objecte. Compte que els jocs també tenen històries, Sobre el tema de les pantalles, aquests jocs més interactius de consoles i de més, bueno, consoles, jo, l'antiga, ja aquestes paraules ja no les utilitzen. També, sí? Jo crec que estan molt criminalitzats avui dia, I jo crec que la clau és l'edat dels infants. Quan oferim aquest material, les pantalles, hi ha jocs molt ben fets, que aporten, això que comentaves, estic totalment d'acord, una agilitat o color manual brutal, o sigui, són ràpids perquè la mà i l'ull va realment gairebé a la part, Per molts altres aspectes de contingut també t'aporten molt aquests jocs, però la clau jo crec que és això, quan ofereixes aquest material a l'infant. Decideixes oferir-li des del minut zero i per tant
i estem molt habituats avui dia a veure menors d'1 any al carro amb el mòbil i la pel·lícula encesa durant X temps, això vol dir que el nen està deixant de fer unes altres funcions que no ha après, està deixant d'experimentar d'una manera més natural i per tant s'ha deixat una cosa pel camí. Llavors, ara també enllaçàvem el que comentava aquesta mama, jo crec que també hem de confiar en els... O sigui, si nosaltres ja li hem donat des de casa al nen ha paït aquests valors de donar-los la tecnologia, de facilitar-los aquest tipus de joc, no els agressius, ho sento, un altre, interactiu, exacte. En el temps adequat, quan aquell nen ja estava començant a estar més format, jo crec que també podem confiar en l'ús que farà ell a posteriori de tots aquests inputs que rebem i que no podem controlar, crec jo. Bueno, haurem de deixar-ho aquí. Miquel. Hem de deixar-ho. Espera. Anabel, Quim, Joan, moltes gràcies. Una pregunta, l'última, No. Off the record, quasi. Sí, perquè heu plantejat molt bé els valors, però m'agradaria que, molt resumidament, cadascú, el valor del quilòmetre zero, amb tot això que heu dit, quin seria? Molt resumidament, quan és? Una frase! Bueno, jo hi crec molt, he treballat anys de la meva vida en multinacionals, em vaig quedar molt fart, perquè vaig veure quins sistemes de producció hi havia, i llavors jo crec molt en la producció local. És per altre motiu, perquè si no, no ens en sortirem. Per mi el quilòmetre zero és el missatge, no? Proximitat i treball de la comunitat en la que vivim. Em centro una mica més en el món educatiu. Nosaltres eduquem en uns futurs ciutadans del món i el reciclatge, el comerç de proximitat és imprescindible perquè tot sigui més sostenible. O sigui, important, quilòmetre zero.